Bon dia, xiques i xics. Avui és dimecres dia 20 de maig i estem just a meitat de la setmana. Anem a començar fent ciències de la naturalesa. Espero que molts de vosaltres estigueu ja pensant en el projecte, en si aneu a fer una màquina, si aneu a convertir-vos en inventors i inventores. Espero que sí, Però bé, ja sabeu que és voluntari. Sols qui tinga moltes ganes. Bé, avui anem a començar en Ciències de la Naturalesa en la pàgina 98 i 99. 9 desenes i 8 unitats, 9 desenes i 9 unitats. Estem a punt d'arribar a la pàgina 100. Bé, la pàgina d'avui es titula Les màquines i les professions. Perquè, clar, resulta que les màquines ajuden a la gent a treballar. Mireu, ací ens diu, i tu, quina màquina maneges? Això és un martell. I els martells s'utilitzen, per exemple, en fusteria. Els fusters, que són els que treballen la fusta, la madera, utilitzen els martells. També tenim esta clau grifa, es diu, i és una ferramenta que s'utilitza en fontaneria per arreglar la pila, les tuberies, tot això. Després tenim uns prismàtics. Són una ferramenta que s'utilitza per estudiar els éssers vius. Per exemple, pots utilitzar uns prismàtics per a veure aus que volen en el cel. I també tenim el microscopi, que és una màquina que s'utilitza també per a estudiar els éssers vius, per a veure coses que són superxicotetes. Les mires a través del microscopi i les veus un poc més grans. Així els científics poden estudiar un muntó de coses. I per últim, tenim la bicicleta. La bicicleta és la màquina que necessiten els ciclistes. Si no tenen bicicleta, no poden fer ciclisme. Doncs bé, ací tenim moltes més ferramentes. El primer de tot és llegir este requadre, però l'heu de llegir vosaltres, que ja sabeu llegir molt bé. Després anirem a la pregunta número 1. Ratlla els objectes que no són ferramentes. Si heu llegit ací bé, haureu vist que les ferramentes són les màquines per a treballar que es manegen amb les mans. Si una d'aquestes coses no es maneja amb les mans, no és una ferramenta, encara que siga una màquina. Aleshores, hem de ratllar, vol dir tatxar, les coses d'ací que no són ferramentes. Quan ja ho tingueu, anirem a l'activitat 2, que ens pregunta en quina professió s'utilitzen més les ferramentes següents. Segur que es poden utilitzar en moltes coses, però en quines professions s'utilitzen més? En fusteria, que ja vos he dit que era carpintero, el que treballa la fusta, la madera. En construcció, per a construir. En agricultura, per a cuidar camps, cuidar plantes, que creixen verdures i fruites. O en mecànica, per arreglar, per exemple, cotxes. Heu de posar baix de cada imatge on es gasten aquestes ferramentes. Bé?
No sé si ho podeu sentir, però així en el meu poble està tronant. Ara mateix es posarà a ploure. En l'activitat número 3 ens diu relaciona aquestes estisores. Nosaltres tenim estisores en classe també, a que sí? I en casa. Amb la professió que correspon. Nosaltres tenim estisores per a tallar paper, per a fer manualitats i per a fer treballs del col·le. Però hi ha molts tipus d'estisores per a diferents faenes. Així tenim 3 tipus i ens diu que unes s'usaran per a jardineria, per a treballar en el jardí, altres per a perruqueria, per a tallar els cabells i altres en sastreria, per a fer roba, camisetes, pantalons, jaquetes, i heu de relacionar quines penseu que s'utilitzen per a cada cosa. En l'activitat número 4 ens diu observa la imatge. Escriu el nom de 2 professions que utilitzen esta ferramenta. Sabeu com es diu esta ferramenta? Es diu un descaragolador. En castellà, un destornillador. Hem de pensar en quins treballs s'utilitza un descaragolador i escriure d'ací els treballs. I per últim, ens diu dibuixa una màquina que s'utilitza a classe i escriu-ne el nom. Pensa en coses que utilitzàvem quan anàvem a classe o també pots pensar en coses que gastes ara per a fer els deures. Pensa en una màquina que utilitzes per a fer els deures o que utilitzàvem en classe i poses ací el seu nom i el dibuix. I ja estaria per avui. És un poc llarguet lo d'avui de ciències de la naturalesa, però és interessant perquè sense les màquines no podríem fer les faenes, no podríem treballar. Així és que ara agafeu el vostre llapis, que és la vostra ferramenta de treball, i a fer ciències de la naturalesa. Adeu!